Skoda Jorro Import. Vehículos eléctricos. Modelos Enyaq y Enyaq Coupé. Nueva gama de vehículos SUV, Kamiq, Karoq y Kodiaq. Turismos Fabia, Scala, Octavia y Superb. Skoda al completo. Más de 120 vehículos de ocasión con garantía Daswell Auto. Chapa, pintura y mecánica multimarca. Atendemos todas las compañías de seguro. Skoda Jorro Import. Frente Dulcesol. Skoda Jorro Import patrocina el Magazine Diari de Telesafor. Les imatges que estan veient van a repetir-se el cap de setmana pròxim del 5 al 7 d'este mes de maig. Més de 30 expositors, 54 marques i més de 580 models diferents de vehicles nous que ocuparan 20.000 metres quadrats d'exposició al centre de Gandia. Hola, molt bona vesprada. Este espai serà un de les zones que ocuparan tots els vehicles en aquesta edició número 10 de la Fira del Motor de Gandia. Anem a parlar amb responsables organitzadors, però arrenquem el programa amb l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto. Bona vesprada. Què tal? Molt bona vesprada. Edició número 10, i la Fira del Motor de Gandia va créixer més que consolidada, una de les més importants del calendari, veritat? Sí, jo crec que ja del panorama autonòmic i nacional. Teniu en compte que de l'última Fira del Motor el 10% de les transaccions eren de fora de la Comunitat Valenciana. I també de les províncies limítrofes de la Comunitat Valenciana va haver un percentatge de vendes important. Jo crec que hem transcendit fronteres des de fa moltes edicions, però del que se tracta és de consolidar la cita de referència, que és la Fira del Motor, perquè suposa un dels punts d'atracció més importants de tota l'autonomia i de les comarques centrals, perquè bueno, s'ha convertit en la fira més important. Molta gent que acudeix com a públic, com a clients, perquè es tanquen molts contractes i moltes vendes, però sobretot aquesta influència que té en l'activitat econòmica, perquè venen molts visitants turistes i això repercuteix en els negocis de Gandia. Sí, convertim la ciutat en aparador, això vol dir que els expositors estan en el centre de la ciutat, crec que el paisatge és de referència, però també es tractora, com tu dius, d'hostaleria, de consum en el comerç, crec que tots els sectors econòmics poden tirar de les propostes tan atractives que tenen els concessionaris privats, perquè a l'hora que transaccions o senzillament informació, si uno el que vol és assessorament per a la seva compra, a banda que tot això i a l'hora que tot això, també hi ha un bon reclam per a poder consumir en la nostra hostaleria o en el nostre comerç. I ahí estan les xifres econòmiques d'impuls directe del que suposa una Fira del Motor, que a banda de les transaccions hi ha un benefici, un retorn directe a tots els sectors econòmics que van a viure d'un cap de setmana excel·lent per a la ciutat de Gandia. Pues moltes gràcies per obrir este programa dedicat a la Fira del Motor, una prèvia per a que ningú es perda el detall i anem aprofundint en esta cita. Moltes gràcies, alcalde. Gràcies a vosaltres i bona cobertura. Seguim nosaltres parlant de la Fira del Motor este pròxim cap de setmana. Continuem parlant de la Fira del Motor de Gandia, edició número 10, i estem en un altre dels escenaris, estem en el Passeig de les Germanies. Anem a aprofundir, perquè són molts els col·lectius de professionals que estaran participant, moltes empreses que s'oferiran els seus millors vehicles de 4, 2 rodes, i a uns preus que cal aprofitar, preus que només ofertes es podran trobar en el mateix moment de la Fira del Motor, així, en Gandia. Anem a entrar més en matèria i ho fem amb les persones que ja m'acompanyen com a president de l'Associació del Motor de la Safor, Víctor Moll. Víctor, molt bona vesprada. Hola, molt bona vesprada. I la regidora de Polítiques Econòmiques i Comerç, Vicenta Ferrer. Vicenta, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, suposo que ja està tot preparat per a aquesta Fira del Motor. Comentava jo que, sobretot això és important, anem a aclarir, Víctor, allò de, perquè molta gent espera la Fira del Motor, per allò dels preus, les ofertes, només es poden trobar
durant la fira del motor. Així és, han pactat en els fabricants un munt d'ajudes i descuentos addicionals, llavors tenim uns preus boníssims, però que a sols estaran durant la fira. Ah. És a dir, si la gent reserva un cotxe en la fira, tindrà aquests preus. A banda bueno, de totes les reserves que es facin, però vamos, no van a continuar els seus preus després sí. de la fira. És important recalcar-ho, que la gent ho tinga clar. Ah. Sí, aprofitar ese moment, esa és la gràcia de la fira del motor. Molts escenaris. Venim de la plaça Major de parlar amb l'alcalde de Gandia, estem en el passeig, el Prado també s'inclou, molts metres quadrats que ocuparà la fira del motor. 20.000 metres quadrats, sí, pràcticament com l'any passat, i estaran així al passeig, la plaça Major, el carrer Sant Francesc de Borja, carrer Rausell, Alfons el Vell, la plaça del Prado, crec que ja l'han dit, la plaça del Tirant, 20.000 metres quadrats, més de 30 expositors. Important que la gent ho tingui en compte per allò, perquè això suposa restringir el pas del trànsit, però és important, no? I val la pena per el benefici que té, per aprofitar la fira del motor en si i per com afecta de manera positiva a l'activitat econòmica, els negocis, vamos, de la ciutat de Gandia. Sí, sí, és un dels esdeveniments més, a nivell econòmic, més importants que tenim, no? I a nivell econòmic se suma, no?, l'activitat hostelera, la lúdica, tot. A més, que justament este matí estat jo parlant en un hosteler i m'ha dit que Fira Motors, o sea, s'equipara pràcticament a les falles i a la Fira de Gandia, o sea, l'activitat que fan. Aleshores, jo crec que és important. I en el que has dit de tallar el trànsit, no se talla tant el trànsit, ah. Sí que en el moment de muntar, de desmuntar, però que, bueno, que se pot circular perquè sempre intentem posar els cotxes damunt del passeig, sí, damunt de les ceres, i se pot circular igual. Es va del trànsit. Sí, jo crec que mereix la pena, no?, donar suport al en este cas, no?, al sector automobilístic, mm, i, bueno, i en realitat a tot lo que suposa, pues, el comerç local, l'hosteleria, tot, ah, la festa. Així és, festa, la festa del motor, per canviar fira per festa, perquè és això. 30 expositors, 54 marques, més de 580 models diferents de vehicles nous que ocuparan aquests 20.000 metres quadrats. Estem parlant d'una fira del motor referent en el calendari, no sé si només de la Comunitat Valenciana o més enllà de la Comunitat Valenciana. Sí, probablement és de les 20 fires més importants del país i des de luego és la tercera en la Comunitat Valenciana, i per nivell de volum de facturació estem parlant de més de 6 milions d'euros. És una fira molt important, molt de negoci, i a banda d'això, per la varietat. És a dir, només és el volum de cotxes que n'hi ha, sinó la varietat. Disposem, a més, des de l'any passat, d'una àrea, d'una zona de vehicle sostenible que no ho tenen moltes fires més grans que nosaltres, o sigui que està molt bé. Sí, anava a dir, torna a la fira de mobilitat sostenible, que és important, i es reforça la vessant dels patinets, bicis i motocicletes elèctriques, no? Així és, anem a tindre tot el que tinga rodes i mos hem vist cap a la mobilitat, és a dir, patinets elèctrics, patinets normal, motos elèctriques, inclús autocaravanes, vehicle de segon mà, vehicle nou, vehicle comercial, diguem, menys o menys vehicle industrial grandot, camions que per raons d'espai no mos caben, doncs tenim de tot. És a dir, val la pena aprofitar, i són moltes les novetats que estaran durant aquests 3 dies, divendres, dissabte i diumenge, i entre aquestes novetats parlem, quan ens toca la butxaca, és important. I si parlem de bonificació directa dels impostos per a tots els clients que adquirisquen un vehicle eco o elèctric, és important aquesta bonificació, no? Jo crec que sí. Nosaltres, jo crec que els concessionaris han fet un gran esforç, no?, per portar el màxim de vehicle, no?, sostenible. De fet, com has dit antes, tindran un espai, no?, identificat, sí, i jo crec que nosaltres des de l'administració, pues, també hem de fer un esforç, no?, i en aquest cas la bonificació serà per les etiquetes eco un 50% i per l'etiqueta zero un 100%, que jo crec que està molt bé. Ah. Hi haurà molt de... Aquí sí, jo crec que lo que se pretén que és que cada volta eixa exposició de vehicle sostenible, no?, vagi sent més ampla cada edició tras edició. Jo crec que això l'any passat ja vam començar a tenir una aposta forta sobre la mobilitat sostenible, que jo penso que continuarà, perquè això és el futur, no? Mm. De fet, n'hi haurà cotxes per aprovar, no?, per aprovar cotxes elèctrics, no? Jo anime a tot el món a que demani informació, a que li s'explique com funciona, de totes
d'aquestes, de les bonificacions, de tot el que n'hi ha, no? I que se proven, no? Perquè els concessionaris ho poden dir, no? Estan predisposats, no? No? A ensenyar, a provar els vehicles i a tot el que faci falta, no? I això és important. En la fira podem palpar els vehicles. Sí, no sols palpar, sinó, a més, com deia Vicenta, este any, com a novetat, volem tindre una zona, anem a tindre un recorregut, un circuit de proves, un circuit dinàmic en gent per a poder provar les versions que la gent estigui interessada, tant elèctrics com a de combustió, qualsevol tipus de vehicle. Estem parlant del sector automobilístic. En quin estat de salut es troba per allò de les vendes? La pandèmia jo no sé si va afectar negativament, està recuperant-se i crec que hi ha una espenta, no? Una pujada de la venda de vehicles de segona mà respecte als vehicles nous. Sí, així és. N'hi ha, fija't que per cada vehicle nou que es ven, se'n venen 2,4, 2,5 vehicles de segona mà. És per a fer-se una idea de la magnitud, de la importància del mercat de vehicle de segona mà, perquè encara que el mercat de vehicles està recuperant-se, pues n'hi ha encara molta falta de components i els vehicles encara estan tardant prou en entregar-se. És a dir, que està encara difícil la situació. En quant al perfil, jo no sé, perfil de client, on més es tanca el negoci, no? O es dona un primer pas d'aquest acord de compra-venda en Fira del Motor. Parlem més de gent jove, gent més adulta, que diu, pues jo fa molts anys que tinc el mateix vehicle i tinc ganes de canviar. O podríem dir que és una barreja en quant a perfil? Jo diria que és una barreja de gent. Tenim gent joveneta que compra el primer vehicle i busca algo pues, baratet o algo de segona mà. Matrimonis jovens, gent adulta que ja ve a comprar-nos, diu sempre este és l'últim cotxe, i mai és aixina, sempre compren un altre, no? Però una miqueta de tot. I després el que a nosaltres sempre ens sorprèn des de la primera edició de la fira és que uno de cada tres compradors són de fora de la comarca de la Safor, és a dir, són de la província de València però fora de la comarca, i un 10% dels compradors són de fora de la província de València, és a dir, gent que ve de Cuenca o de Madrid o d'on siga. Ens va sorprendre des de la primera fins a l'última edició que n'hi ha molta gent de fora que ve a comprar. Per tant, a vegades la gent diu, és que la fira pues, acumuleu ventes que no heu venut durant la resta de l'any, i nosaltres tenim comprovat que no és així. No és així, sinó que la gent realment pues, s'entera de les ofertes i sap el que és. La gent cada vegada més sap les ofertes i l'estalvio que és de comprar una fira i aprofiten i venen a comprar. I sobretot, aquesta atenció personalitzada que es fa, que junta els diferents concessionaris que estan presents en la fira, uno, a més de veure el vehicle, de poder entrar, té el professional de cada concessionari que l'atén i respon a totes les qüestions que tenen i els dubtes. Així és, jo vos ho puc dir que per a mi, com a, si fos un client, a mi em pareixeria una passada de que iixes pel matí i en una horeta i mitja pots veure 20 marques diferents, sí. T'atenen els vendedors en el moment i a més t'ho ensenyen, pots tocar tots els models i a més els concessionaris ja fem per a tindre cúmul de vehicles en estoc per a poder ensenyar-te tot. El que sí que aconsellaria a la gent és que no aprofiteu les hores puntes, perquè si no és difícil poder provar un cotxe, perquè a tot el món li s'ocorreix que el dissabte a les 8 de l'esperada o a les 7 de l'esperada fa veure el cotxe i allà estem a tope, allà estem a super a tope, llavors toca esperar. Bueno, aprofitem perquè anem a passar a dos col·lectius molt concrets, les dos rodes i esos vehicles d'ocasió que també estaran presents. Però abans, ara que has fet aquesta reflexió, Víctor, els horaris, s'obri el divendres, després dissabte, diumenge? Sí, de 10 de la matí a 8 de la vesprada, divendres i dissabte, i diumenge de 10 del matí a 7 de la vesprada. Sí. Perquè n'hi ha marge, sí, n'hi ha marge horari per a no col·lapsar als professionals que estan ací per a que ens atenguin, perquè la veritat és que dosifiquem les visites. Bueno, Víctor, Vicenta, moltíssimes gràcies. Anem a continuar parlant de la Fira del Motor perquè la gent no es perga detall del que pot trobar el pròxim cap de setmana en espais com el que estem ara, en el Passeig de les Germanies. Gràcies. Gràcies a tu, Raf. Bueno, jo no sé, alguna... Pegaràs una miradeta a veure si fas canvi de cotxe? Bueno, no sé. De moto, de patinet... Un patinet. No. Bueno, que també... No, però està molt bé, sí, està molt bé aprofitar la fira, no? Sí. Per a totes aquestes, la gent que
que estiga pensant en canviar un cotxe, aprofitar els avantatges de la fira. Bueno, i també, encara que uno no pense en canviar el cotxe, passejar. No, passejar, i a més perquè de fet esta fira és una... O sea, normalment les fires a vegades estan fora de la ciutat i esta és una de les poques que està en el centre. Jo crec que és un espai immillorable per a passejar i per a veure i per a informar-se, perquè a lo millor encara que no estigues pensant en canviar un cotxe, però hi ha que... Veus si canvies d'idea. No, i hi ha que informar-se, no, sobretot ara de tots els avantatges i de tots els cotxes sostenibles i no, este és el futur i jo crec que tenim que anar ahí. Això està present en la Fira del Motor. Víctor, enhorabona per la part que el pertoca, per l'èxit que està tenint la Fira del Motor, l'evolució creixent, així és que es veiem per les propers camps de setmana. Sí, es veiem, moltes gràcies. Gràcies a tots dos. Seguim parlant de la Fira del Motor de Gandia per aquest pròxim cap de setmana. Seguim, perquè la Fira del Motor de Gandia és la protagonista. Recorden, el pròxim cap de setmana, divendres, dissabte i diumenge, els esperen moltes ofertes que poden aprofitar en vehicles relacionats amb la mobilitat. Des de patinets, motocicletes, vehicles de quatre rodes. Anem a aprofundir ara en les motocicletes, vehicles de dos rodes i també amb els vehicles d'ocasió. En representació de les motocicletes s'acompanya Jordi Barón com a delegat de motocicletes de la Fira del Motor. Jordi, molt bona vesprada. Molt bona vesprada. I els vehicles d'ocasió, en concret, Autodós, el seu representant, Diego Gallardo. Diego, bona vesprada. Molt bona vesprada. Bueno, les motocicletes, des de la primera edició, que estan presents, perquè sempre parlem de cotxes, però no, parlem de vehicles de quatre i de dos rodes, perquè teniu una presència important en la Fira del Motor amb un espai molt concret i reservat per a vosaltres. Sí, nosaltres estem així a la plaça Major, a la plaça de l'Ajuntament. Sempre, tant amb uns estants, en guany seran 6 estants i aproximadament serem unes 15 marques. ¿Vale? Portarem unes 100 motos exposades, que bueno, ja sabem que les motos és un vehicle que és per tot l'ús i per tot l'any. Sí. Ja que avui en dia pues, clar, el temps aconsella que és una cosa bona per portar. Vehicles d'ocasió, on estareu ubicats? Estareu molt prop d'ací, crec, no? Sí, estamos aquí en la misma plaza del Tirán, Dani, y estaremos, bueno, venimos con todo lo que tenemos, ¿vale? Tenemos un stock bastante grande para ser vehículo d'ocasión, tendremos más de 30 vehículos aquí y cada uno único, así que al fin y al cabo es cogerlo y llevártelo prácticamente. Así es, cogerlo y a buenos precios, que solo se pueden encontrar aquí en la Fira del Motor. Vosotros, el vehículo de ocasión está desde siempre en la Fira del Motor, creo, si no me falla la memoria, pero vosotros creo que desde hace 4 o 5 años, ¿no? Sí, nosotros venimos ya un par de ediciones antes de que hubiera la pandemia y la verdad que hasta ahora pues no hemos fallado ningún año. Estamos aquí y dándolo todo, siempre. ¿Y qué balance harías del hecho de participar en Fira del Motor? ¿Hacéis un balance positivo? ¿Vale la pena estar en este escaparate tan importante en el mundo del motor? Por supuesto, por eso repetimos cada año, ¿no? Claro, evidentemente, sí, vale mucho la pena. Nuestro balance siempre es positivo. Cerramos mucha venta. Tenemos importantes descuentos muy, muy, muy grandes. Y la verdad que absolutamente el balance positivo para volver cada año. Ahora quiero que me confirmes lo que nos ha dicho Víctor Moy, que ha crecido de forma importante la venta de coches de ocasión respecto a los nuevos, pero Jordi, el balance que feu también, porque fa motocicletes, si continuó forman parte, es que vale la pena, ¿no? Estar ahí también tanque un negocis. ¿Quién sería un poco el balance de la evolución de la participación en Fira del Motor? Bueno, Motorsport Team es de Wines, así. Cada any ha anat millor, com és normal, perquè cada vegada han apostat més per aquesta fira, que és una fira pionera. I clar, també estem en el vehicle elèctric, que també Fira Motor Gandia és prou pionera en això, i nosaltres estem apoyant-los. Entonces, claro, portem molta moto, com pot ser scooter, trike, que és el que vol veure la gent, però també portem un vehicle elèctric, que és el que avui en dia la gent demana. És un vehicle de futur i és el que nosaltres estem oferint ara. Perquè en quant a models, parlar de motocicletes, clar, jo desconec un poc els conceptes, no? Per a les etiquetes de cada model, perquè hi ha més urbans, més de carretera, és molt ampli i cadascú busca el que s'adapta a les seves necessitats. Clar, per això estem dient que portem molt tipus de moto, portem molt tipus trail, que és el que li agrada per la carretera, portem molt tipus de scooter, que és el que portem en ciutat, n'hi ha tipus de custom, diguem, el tipus macarreta. Hi ha molt tipus de moto per a tot el món. Entonces, tot el món avui en dia té per agarrar el que vulgui. Tenim de tot tipus per agarrar i tot per el que pugui comprar. Té ofertes ara mateixa molt bones, que són el que interessa i el que ens hem de oferir. I
pot vindre quan vull a comprar-la i pot inclús pot vindre veure el que n'hi ha, inclús provar-lo, i si veguera que està en duda, té una setmaneta o dos que podria estar manejant les ofertes per vindre i acabar de fer l'oferta, que li aguantarien l'oferta de Fira Motor Gandia. Important aquesta qüestió. En quant a la gent que s'interessa per el vehicle de dos rodes, jo sé, hi hauria un perfil tancat? O com el mateix cas dels vehicles de quatre rodes, és variat? És més gent jove, més homes que dones, més majors o... No, con la vida mía ya hoy en día les dones ya van més avant, sí, y venia patots. Hoy venen clients de chiquets, de 16 motos a primera moto de 49 y ve moltíssima gent, sobretot de jubilats. Ve moltíssima gent que es jubila i es compra la seva motet per quedar-se home i dona, pegar-se voltetes, que és el que els agrada avui en dia. N'hi ha de tot. I a més, Jordi, allò de manejar-se moto en una ciutat té els seus avantatges, no? Com que pots colar-te una miqueta en moments de cua i el que comentaves, aprofitar això de poder avançar més a l'hora de transitar quan el test acompanya pràcticament durant tot l'any. Clar, aquí no tenen aquest avantatge que si València és una, sí, és una ganga. Tenim molta avantatge en que podem vindre en el que vulguem, anem amb les motos en vulguem. Jo t'ho dic personalment, jo vaig tot el any en la moto, té que ploure la del món perquè no l'agarre, i entonces, clar, a part que un bui, que és que el que estàvem parlant, jo vaig, estava parlant amb el meu company, jo vaig de casa, agarro la moto i sé que puc anar a un bui, perquè no tindré el problema de saber si tinc que aparcar o no puc aparcar, que és una avantatge molt gran que tenim en el món de la moto. Diego, comentàvem abans, ens ha fet donat la informació, Víctor Moll comentava que respecte en comparació amb els vehicles nous de fàbrica, s'ha notat un increment en els últims anys dels vehicles d'ocasió. Vosaltres heu notat aquest augment d'interès per aquest tipus de vehicles? Sí, por supuesto. Nosotros hemos crecido bastante, todo hay que decirlo, desde que empezamos, porque el vehículo de ocasión ha ido a más. Porque el vehículo nuevo ha tenido una pequeña crisis, por decirlo de alguna manera, entonces ha repercutido mucho en el vehículo de ocasión, que es lo que había en el momento, lo que la gente necesitaba y lo que se ha podido ofrecer. Yo creo que desmentir, ¿no? Los comentarios que se hace, no, yo prefiero un vehículo nuevo porque no sé cómo, en qué estado va a estar un vehículo que ya ha sido usado, para decir que estamos hablando de profesionalidad, de confianza, y cuando se pone a la venta es que hay garantía de que el coche está en perfectas condiciones a pesar de ser un coche de ocasión. Por supuesto, al final lo que hay que diferenciar el vehículo de ocasión es la venta de particulares y la venta de profesionales. Y en esta última es donde nosotros entramos, ¿vale? Llevamos muchos años, sabemos lo que estamos vendiendo, conocemos nuestro producto, tenemos el equipo para poder gestionarlo y, por supuesto, para ponerlo a punto en caso de que no estuviera. El vehículo de ocasión está revisado, está comprobado y un vehículo de ocasión que está bien cuidado tiene mucha, mucha vida útil, mucho más de lo que la gente se piensa. Y el vehículo de ocasión, la misma pregunta que le he hecho a Jordi respecto a las motocicletas, ¿tiene un perfil determinado? O hay también, no sé si es mayor el tipo de cliente jovencito que sus primeros kilómetros el padre dice, mejor que los hagas con un vehículo de ocasión que con un vehículo nuevo, o también hay variedad. No, hay variedad, es totalmente diversidad pura, vale, sí. Tienes todo prácticamente. Por supuesto, quizá el primer coche de el 70% de la gente ha sido un vehículo de ocasión en su momento. Pero es verdad que también se vende vehículo nuevo. Nosotros tenemos diversidad para todo tipo de manos, por decirlo de alguna manera, y diferente para diferentes personas. Y que aprovechen las ocasiones que se pueden ver aquí, ¿no? Por supuesto. Nosotros tenemos, como he dicho antes, descuentos brutales, ¿vale? Que se pueden aprovechar aquí en la feria, que posiblemente aguantemos una semanita después de la feria para que se está pensando un poquito, que está así rezagado, que no lo tiene muy claro. Pero nosotros, nuestro fuerte es los tres días de feria, la gente lo ve, lo puede incluso probar aquí. Nosotros podemos incluso probar el vehículo de ocasión para que la persona esté tranquila, reservarlo, incluso cerrar la venta en el mismo momento. Lo ve, lo prueba y se le informa, no podemos pedir más, todo aquí en la fila del motor. Jordi, ¿desde cuándo relacionaste en el mundo de la moto, en el Tucas, tú? Pues desde que Bart Neisser era mi padre el que tenía el taller, y bueno, vas a tener una temporada que em vaig anar a treballar per una altra empresa i, bueno, com un pare està a punt de jubilar-se, vas tornar. I dic, des de que vas néixer, tinc ara 50 anys, pues vaig estar tota la vida damunt de la moto. És la meva vida, vamos. O sea, que coneixes com la teua mà el que és una moto i el funcionament d'una moto, totes les parts d'una moto, tu coneixes en els instants.
Claro, es que la mecánica es lo mismo. Entonces, claro, hoy en día estamos tirando para calor electrónico y para toda la, todo lo que siga electric, pero bueno, encara n'hi ha molt de combustió, encara n'hi ha molta mecànica, molt de mà, tenia que tindre molta mà hoy en día para ser, para treballar en este món de la mecànica. Así es, bueno, en esta pregunta volia jo confirmar per acabar que estem en bones mans quan venim així a la fira del motor, perquè sabeu perfectament el que esteu oferint als clients que venen a esta cita del sector automobilístic, una de les més importants, ja ho hem dit, no només de la Comunitat Valenciana, sinó de tot l'estat espanyol. Jordi, Diego, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Que vagi molt bé la fira del motor. Moltíssimes gràcies, Dani. I que n'hi hagi molta venda. Gràcies, gràcies a tu. Gràcies. Posem ja el punt final a este programa dedicat a la Fira del Motor, l'edició número 10, i és que té una evolució creixent la Fira del Motor, es espera el pròxim cap de setmana, així, en la ciutat de Gandia, divendres, dissabte i diumenge, la Fira del Motor, però també la Festa del Motor, sector important en la nostra comarca. Gràcies per acompanyar-nos. On es veiem este pròxim cap de setmana? La Fira del Motor de Gandia. Gràcies. Skoda Jorro Import. Vehículos eléctricos. Modelos Enyaq y Enyaq Coupé. Nueva gama de vehículos SUV, Kamiq, Karoq y Kodiaq. Turismos Fabia, Scala, Octavia y Superb. Skoda al completo. Más de 120 vehículos de ocasión con garantía Daswell Auto. Chapa, pintura y mecánica multimarca. Atendemos todas las compañías de seguro. Skoda Jorro Import. Frente Dulcesol. Skoda Jorro Import ha patrocinat el magazín diari de Telesafor.